I obrim els esports parlant d'atletisme, perquè ara fa 15 dies els explicàvem que el reusenc Abdessamat Oukelfen aconseguia la cinquena posició en el prestigiós cross d'Atapuerca, un resultat que el permetia estar preseleccionat per l'europeu de cross que s'ha de disputar a Turí el pròxim diumenge, dia 11 de desembre. Doncs bé, aquest mateix dimarts la Federació Espanyola d'Atletisme ha anunciat els 40 atletes que formaran part de la selecció que disputarà l'europeu de cross. I un d'aquests seleccionats és Oukelfen. El reusenc, 12è en el darrer certamen continental, està en un gran estat de forma i per aquest motiu buscarà millorar els seus resultats en el cross que es disputarà a Itàlia.